Sant Hilari Sacalm ha representat aquest divendres sant el Via Crucis vivent, un dels esdeveniments més importants que viu la vila al llarg de l'any. La Setmana Santa hilarienca té una història documentada pel cap baix de més de 250 anys. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. La capital de les Guilleries s'ha tornat a omplir de gom a gom per reviure un dels esdeveniments més rellevants i multitudinaris que celebra la població hilarienca cada any, el Via Crucis vivent del divendres sant. Una tradició amb més de 300 anys d'història, amb una posada en escena impactant, on convergeixen emoció, devoció, solemnitat, tradició i una manifestació popular d'una altíssima qualitat. L'espectacle plega milers d'espectadors i espectadores en el centre històric de Sant Hilari per acompanyar els diversos passatges que recreen la passió i mort de Jesús. Una manifestació de religiositat popular que de manera singular esdevé una expressió de fervor i participació popular de les tradicionals processons, combinant l'escenificació itinerant de determinats passatges de la passió amb elements processionals com els armats o els misteris. El Via Crucis, que comença amb la sortida dels misteris, consta d'un total d'11 estacions i recorre diferents espais al municipi. Alguns papers al Via Crucis han estat tradicionalment vinculats a famílies concretes a la població durant diverses generacions i una gran part de la vila participa activament en l'organització. El Via Crucis vivent s'inicia a la plaça de l'Església, on es representa el judici de Jesús davant de Ponç Pilat. Dels elements processionals, a banda dels misteris, també cal destacar els armats que escorten a Jesús, que durant les 3 hores que dura la representació marquen el pas al ritme del so dels tambors i les llances picant a terra. El cos dels armats està format per genets, trompeters, tabalers, bombos, arquers, el capità, el centurió, els lictors, soldats romans i el portador de lladres. El Via Crucis avança lentament, enmig del so dels tabals i les llances dels armats, fins al Turó de la Baga, també anomenat Turó de la Crucifixió. Els vols a la mitjanit, als afores del nucli urbà, arriba al punt àlgid de tota la nit amb la representació de les escenes finals del drama sacre i l'escena de la muntanya del Calvari, un dels quadres que ha donat més renom a la representació religiosa de Sant Hilari. La brillant interpretació dels actors i actrius es magnifica amb els efectes de llum i la música i fan de l'escena de la mort i crucifixió de Jesús una de les més impactants de tota la representació. Declarat festa tradicional d'interès nacional per la Generalitat de Catalunya des de l'any 1999, guardonat amb la Creu de Sant Jordi l'any 2010 i declarat element festiu patrimonial d'interès nacional el mateix any 2010, el Via Crucis hilarienc ha esdevingut una de les manifestacions populars més reconegudes a la Setmana Santa a la Selva, conservant la tradició processional i transmetent-la de pares a fills. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.